Martí Pol! 1, 2, 3, Martí Pol! Com us ho he de dir? Acabarà la Lliga i no us ho haureu après. Hosti, míster, és que no estem per poesies. El futbol es juga en prosa. Malgrat que aquest any, a vegades, juguem en prosa poètica. Bé, això no sé per què ho dic, m'han posat els guionistes. Va, Carles, torna't a posar el xandall, que avui no jugues. Hòstia, mister! Caso amb la bossa dels ous dels Rellers de Pallars. Per què no? No t'emprenyis, Carles, ja jugaràs contra el Bayern. Hosti, però si ho hagués dit abans m'hagués anat de Setmana Santa a Cuba, que la quega no hi ha estat mai. Quan comenci aquest partit, les llàgrimes es perdran entre la màgia que viurem avui. Hola, mister. Però què passa aquí? Vas a jugar? Sí, ya estoy jugando. Y he marcado un gol. Sí, home, va. Que sí. En el segundo 46. ¡Messi! Es verdad, claro que marcó. Además, lo pone acá abajo. Sé molt bé que l'Iniesta pot marcar un gol en menys d'un minut. Escolteu, deixeu 6 o 7 gols per la tornada del Bayern. Andrés, vine aquí. Que no m'escolteu o què? Sí, he chutado mal para no marcar, pero ha rebotado en uno del Recre y se lo ha marcado en propia puerta. Andrés, no m'enganyis, que si no em posaré com en el partit del Bayern, eh? No és penal! Que no és penal, home! Enganyar, home, penal! Que no és penal! Que no! M'encanta aquest nou estil follonero que tinc. Em sembla que el practicaré més sovint. Seieu vosaltres! Seieu! Prou d'eufòries! Messi, vine! Que lo lance todo. Sí! Esto! Que l'Eto no juga. ¡Oh! ¡Qué pena! Entonces lo lanzo yo. Sí, però l'has de fallar, que un 3-0 ens relaxaria massa. Vale. Que bo! Sí, senyor, que bo que és aquest riesgo! Sí! Que bo! Molt bé, 3 punts més. Vinga, ara pensar en el Bayern. Des de la banqueta escric: Barça, estic boig per tu, boig per tu, boig per tu, boig per tu, boig, voler català, més que un club